Avui explorem alguns remeis naturals i pràctics per a les al·lèrgies de temporada. Comencem! I si la solució per als símptomes de l'al·lèrgia estigués a la cuina? Anem a veure-ho. Quan hi ha una reacció al·lèrgica, el cos allibera histamina. D'aquí venen tots els símptomes. Doncs bé, hi ha aliments i herbes que ajuden a bloquejar els efectes d'aquesta histamina. És la quercetina. La trobem a les pomes, les cebes o el te verd. I una altra, la bromelina de la pinya. Va de meravella per a la congestió nasal. I no ens oblidem de la vitamina C. A més de reforçar defenses, redueix la histamina. Però no tots són aliments. També hi ha herbes medicinals que són grans aliades. Sí, l'ortiga, encara que sembli mentida, bloqueja la histamina i calma la picor i els esternuts. I preparar-ne una infusió és ben fàcil. Aquí veiem com fer-ho pas a pas. I per a la irritació dels ulls, l'eufràsia és un remei tradicional molt efectiu. Això sí, és clau distingir entre al·lèrgia ocular i ull sec. No són el mateix. Per sort, hi ha alguns consells pràctics per minimitzar el contacte amb els al·lergègens. L'alleujament també passa per casa. Uns petits canvis en la higiene poden fer molt. Molt bé, però atenció, abans de provar res cal tenir en compte algunes precaucions. Recordem, consultar un professional, vigilar amb altres fàrmacs i estar atents a les reaccions. Al final, el més important és conèixer el propi cos. Aquest és sempre el primer pas.